Diu la llegenda que fa molts anys van segrestar una princesa índia i la van portar en vaixell cap a Barcelona. Darrere d'ella va arribar el seu promès, decidit a recuperar-la. Va pujar al Pedraforca, la muntanya més alta de la zona, per preguntar-li a la lluna si l'havia vist. Just quan anava a pronunciar el seu nom, una ventada d'aire gelat el va deixar glaçat i va caure en un son eternament profund. Des de llavors és allà dalt, quiet, dormit, glaçat, amb el nom de la princesa als llavis. Diuen que la boira que envolta la muntanya és l'alè que treu l'indi mentre intenta pronunciar el nom de la seva estimada. Cal Roig, deixa't endur per les sensacions de la muntanya màgica.